A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Bona tarda, benvinguts a 180 segons, un programa de debat, en aquest cas, entre el meu amic i company Òscar Hijosa i jo mateix, i que una setmana més estem amb un confinament, amb un confinament obligat, en aquest cas, però, bueno, en aquest cas, contents de poder continuar fent aquest programa. Òscar, bona tarda, què tal? Molt bones i confinades tardes i una salutació a tota aquella gent que ens segueix des de casa, no? Doncs sí, la veritat és que sé que no són moments agradables i com a mínim si nosaltres li traiem 180 segons d'avorriment, doncs, bueno, jo crec que ja estaria bé com a mínim que li puguem treure, no? aquest estoneta. Sí, tenim dos temes avui. Tenim que l'Ajuntament ha desxifrat una notificació, una carta amb el seu segell dient que s'obririen les platges aviat. I després tenim un tema bastant candent, que és el tema dels creuers que pengen d'un fil, no? I tota l'estructura turística tant del port com de Tarragona. Bé, pues comencem en aquest cas per la temporada de creuers, no? La veritat és que és una situació bastant normal. La situació que estem vivint ara mateix és una situació molt complexa, és una situació en la qual nosaltres no estem sent capaços de possiblement d'arribar en aquest cas a ensortir-nos, no? Vull dir, no només Tarragona, sinó la societat en general, i la veritat és que el que per nosaltres l'any passat va ser una bona font d'ingressos, aquest any es preveu complex i amb molt dificultosa que es torni a repetir. Hi ha dos sectors que realment patiran i patiran molt aquesta crisi del Covid-19. El turisme, no? La indústria del turisme, la indústria de l'experiència, tot el tema de restauració, l'oci nocturn, la gent que ens fa viure d'una manera més agradable o la gent que ens permet viure vides una miqueta més plaents, doncs realment això passa a segon terme i patirem. Bé, els creuers es van iniciar d'una manera, en aquest cas, en l'anterior mandat, en aquest cas, amb el Josep Andreu, i va ser una tasca de molt de temps en el qual el port, conjuntament amb, segurament, amb la resta d'administracions, com podria ser l'Ajuntament, diputacions, etcètera, etcètera, van intentar i ho vam aconseguir en aquest cas que Tarragona es fiqués al mapa en aquest cas dels creuers, no? La veritat és que l'any passat ja vam aconseguir amb l'empresa Costa, vam ser capaços de tindre un port permanent, i la veritat és que ara, a dia d'avui, això és molt complex de que es torni a repetir, no? La situació, per desgràcia, ens envolta a tots, i la veritat és que el mateix que nosaltres pot passar a Barcelona o li passarà a València, però sí que és veritat que al final nosaltres, com un port que acabava d'arribar amb aquest circuit, suposo que ho patirem més, no només ho patirem més, sinó que a més deixarà seqüeles que possiblement ja veurem per l'any 2021 com serem capaços de recuperar-les. Sí, mira, tenim un sector a Tarragona que ha anat creixent exponencialment durant els darrers anys, que és el sector del turisme, per part del port, tot el tema creuers, per part de la ciutat, el tema restauració, ho estem veient també televisivament i a través dels canals de les xarxes socials, com està pujant el tema aquest, i a més el tema de l'oci, no? I això doncs requereix d'una dinamització, d'un replantejament, d'una reconversió en molts casos i també d'una previsió a futur. Venen mal dades per al tema de que les solucions no són postergar el que és el mal ja fet, o sigui, no és demanar crèdit, sinó és impulsar mesures perquè aquesta gent, quan aixequem el confinament, tinguin garanties de poder continuar treballant, no? Bé, hem d'encoratjar no només a les persones que estan darrere d'aquest projecte, que en aquest cas és el mateix Port de Tarragona, conjuntament amb la resta d'administracions, sinó encoratjar possiblement a la resta de gent, no? Vull dir, hem de tenir en compte que aquí els grans perjudicats d'aquestes situacions seran els petits comerços, en aquest cas el conductor d'autobús, el conductor de taxi, etcètera, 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 que dins d'aquesta temporada, doncs, per ell serà important. Com tu ben deies, el turisme proper
no és el mateix que el del creuer i segurament ens esquitxarà tots, tant el petit com el mitjà com el gran. No? És important que les administracions ara mateix siguin capaços de suportar aquesta situació i que es faci una tasca important per recuperar el que es pugui aquest any, però sobretot perquè l'any 2021 això sigui un malson i tothom pugui pensar de que això ja està passat i que el 2021 som capaços de tornar a ser seu d'una de les grans companyies, independentment de la que sigui, però sobretot de tornar a ficar a Tarragona al mapa. Bé, aquí venen dos grans problemes que venen derivats de la crisi del Covid. El primer que tot és l'economia. Com ens afectarà això en els propers dies, mesos i anys? Si la gent tindrà suficient recursos per poder permetre's el sortir de casa o el fer activitats que no són primàries, d'alguna manera. I l'altra és que aquest sector que per nosaltres era tan important, el sector del turisme, el sector dels creuers, el sector de la restauració, com fem que després del confinament la gent acudeixi a aquest tipus d'espais on hi ha aglutinació de gent i que d'alguna manera es permeti que es mantingui un negoci amb distanciament, amb mesures de seguretat, però a la vegada que ens aporta un valor afegit i ens aporta una diferenciació en el mercat mundial, no? Bé, queden molt pocs dies perquè això se desconfini i és veritat que quedarà molt residual per fer, no? Torno a repetir, han de ser capaços tots plegats de deixar baralles polítiques, de deixar baralles que no venen al cas i treballar tots pel que petit comerç, perquè la gent de peu, perquè la gent del carrer no notem aquesta crisi i no l'allarguem per mesos i per setmanes el que queda. Cal adaptar-se al moment, cal adaptar-se a la circumstància. La crisi és global, però ens afecta a nivell local, sobretot. A Tarragona hem estat creixent en àmbits com el turisme i ara mateix hem de replantejar-nos i repensar-nos què fem amb aquests sectors, com hi col·laborem o com els reconvertim en altres fonts de riquesa. Bé, Òscar, pues, si et sembla bé, anem pel segon tema. En aquest cas, l'Ajuntament de Tarragona, a través del nostre alcalde, desmenteix, en aquest cas, un bulog en el que sembla ser que s'ha enviat a uns certs ciutadans de Tarragona d'anar a la platja, en aquest cas, per Tors. Què et sembla? Sí, no és una cosa que s'inventi ara. O sigui, el que ara s'anomenen les fake news, el que al final no és res més que una mentida crescuda exponencialment, doncs ens afecta a tots, perquè no per molt, moltes vegades replicada la mentida es converteix en una veritat, segueix sent una mentida. El que passa que els canals i les xarxes socials avui en dia arriben a tot arreu, es repliquen i la gent rep aquesta informació i ha de saber si és veraç o no és veraç. Per tant, hem de fer molta, molta, molta formació. Bé, hem arribat a un límit en el que la gent no té escrúpols, no té decència, no té consciència possiblement de lo que està bé i lo que està malament, no? Realment emetre aquest tipus de mentides, en aquest cas l'únic que fan és mal a la resta de gent, mal a les administracions en aquest cas, però sobretot mal a la situació en general, que prou malament ja ho estem passant perquè a sobre ens arribin notícies que no són certes. Mireu, hem de ser sempre conscients de les fonts. On anem a buscar les notícies, on anem a buscar aquests missatges que trobem arreu. Hem de veure si aquestes fonts són fonts veraces, fonts que tenen ja una trajectòria o que al final si ens estan venent notícies o ens estan donant notícies, que és una cosa molt diferent. Després els missatges, no? El tipus de missatge. No perquè hi hagi un logo, no perquè hi hagi un segell, avui en dia ens podem enfiar. I per tant, hem de buscar només aquells canals que són oficials. I si és així, doncs garantirem d'alguna manera que les mentides no s'escampen. I per últim, sí, hem de ser crítics, clar que sí, hem de seguir sent crítics i és una cosa completament democràtica, però les crítiques a poder ser que siguin constructives, a poder ser que ens ajudin a millorar i que quan hi hagi un problema el detectem i el solucionem, no que fem més gran el problema i que no aportem cap mena de solució.
Bé, jo crec que hem de canviar en aquest cas la llei judicial sobre aquests temes, no? Jo crec que avui en dia tot allò que no es fa físicament sembla com si no fos un delicte, no? I al final jo crec que és un delicte encara més greu el fet possiblement d'arribar amb aquest tipus de notícia, no només aquest tipus de notícia, sinó el que pot arribar el que poden arribar a aconseguir aquest tipus de justícia. Estic d'acord que possiblement això s'ha posat de moda, per desgràcia, amb eleccions fins i tot de grans països com poden ser Estats Units o fins i tot com ha pogut ser en aquest cas el nostre estat espanyol, però sí que és veritat que al final te n'adones compte de que si això no té un càstig, va baixant d'esglaó i te trobes en situacions com la que ens acabem de trobar ara mateix aquí en la nostra ciutat, a Tarragona, en el que en aquest cas l'Ajuntament ha tingut que desmentir. No? Sembla mentida que una administració tingui que desmentir una notícia, en aquest cas tan sumament aberrant, en la que estem situació en la que estan jugant amb el nostre sentiment i en la que estan jugant amb les nostres il·lusions. Estic d'acord, però no hem de limitar mai les llibertats. O sigui, una cosa és el control i el rigor, l'altra cosa és limitar que la gent pugui dir i pugui pensar de la manera que vulgui. És important que en aquest cas, doncs, a l'hora de sancionar aquest tipus de conductes, que al final busquem qui és a l'arrel i llavors aquest tipus de missatge ja d'alguna manera confeccionat, doncs es talli des de l'arrel i no des de la possibilitat de debat o de rèplica o de convenciment entre persones que tenen ideologies o pensaments completament distants. Això per un costat. I després cal impulsar el raonament. O sigui, ens van ensenyar a l'escola a llegir i ens van ensenyar a llegir simplement per després poder raonar i entendre aquella comprensió lectora. Ens cal comprendre els missatges i després explicar-nos a nosaltres mateixos quines són doncs, les idees que realment doncs, ens poden convèncer i no aquelles simplement que ens arriben. Bé, jo crec que en aquest cas me reafirmo en el que he dit abans, no? Jo crec que no només s'ha de castigar, sinó s'ha de castigar d'una forma, en aquest cas, de forma taxativa, no? Vull dir, no podem arribar, no em crec que alguna persona utilitzi un segell de l'Ajuntament de Tarragona, d'una administració, en aquest cas, per opinar. Vull dir, jo opino amb les meves xarxes socials, jo opino amb els meus mitjans de comunicació, però mai utilitzaré, en aquest cas, un segell d'una administració pública com podria ser l'Ajuntament. Em nego, jo crec que hem arribat a tal límit en aquests darrers anys que jo crec que, curiosament, qualsevol cosa li diem que és la nostra opinió. No, la nostra opinió tenim tots un canal de on fer-los, com fer-los, i en aquest cas no podem fer ni podem jugar amb la il·lusió de la gent. Això jo crec que seria un delicte i de veritat que en la meva il·lusió com a mínim i la del meu entorn no vull que ningú jugui. Són temps de reflexió, són temps de pausa i hem de pensar i pensar molt. A l'hora de buscar aquestes notícies que no són reals, hem de ser crítics i hem de ser a la vegada conscients del que ens envien. Aquesta gent que crea bulos i que els crea amb segell o amb nom d'institucions oficials, d'altres, ja està tot això recollit a les lleis per poder-lo sancionar. El que podem i hem de permetre també és que la gent, el poble, pugui opinar lliurement de qualsevol cosa. Em nego que això sigui una eina, ni una eina electoral, ni una eina de divulgació, ni una eina. Em nego a pensar de que amb la il·lusió no es juga, no? Em nego a pensar de que això han sigut capaços de derrocar possiblement governs, de derrocar països i ser capaços de canviar ideologies. Però, torno a repetir, la ciutadania de peu no ens mereixem això, ni ens mereixem que ens enganyin.